Després d'empatar 0 a Moscou, el Barça va trobar en la tercera ronda el modest Flamurtari i albanès, que va golejar per 4-1 a Barcelona. Urbano, en una acció afortunada, s'acaba el primer. Els de Luis Aragonés van augmentar les diferències gràcies a l'olfacte de Gary Lineker. Un altre depredador de l'àrea, el Lobo Carrasco, faria pujar el tercer. Altre cop Lineker, molt oportú, completava el festival Barça-Busca amb el definitiu 4-1. Al cap dels albanesos, els de Luis Aragonés van empatar a 0. El pròxim rival que es va creuar en el camí dels blaugranes va ser el Bayer Leverkusen. Els alemanys van fer l'únic gol de l'eliminatòria al Camp Nou.